Portada del Nou esportiu, la via argentina, el Barça aposta finalment per Tata Martino, que fitxarà per les pròximes 3 temporades. En pàgines interiors i amb el titular, Tata Vidanova explica que la negociació va ser llarga i que l'aspecte referent als col·laboradors va ser clau per arribar a un acord. Pau Tasso, Coria i Paulo Rosso serien el segon i tercer entrenador i el preparador físic. Espai també per a la roda de premsa de Carles Puyol d'ahir, en què va parlar per primer cop de l'estat anímic del vestidor després de la notícia de Tito. No ens ho esperàvem, l'equip està tocat. A la part inferior de la pàgina llegim a Vidal de visita. El francès va passar a saludar els seus excompanys a la ciutat esportiva ahir al matí. Diari Esport. Habemos Tata, fitxat. Martino serà el substitut de Tito Vilanova i el Barça ratificarà avui el campió argentí admirador de l'estil de joc del Barça. En pàgines interiors presenta els resultats d'una enquesta als lectors sobre Tata. La gran majoria creu que el fitxatge de Tata beneficiarà Messi, però d'altra banda, més de la meitat afirma no agradar-li com a entrenador del Barça. Més endavant llegim Messi, Martino, adoració mútua, i recull algunes declaracions d'afecte de Leo cap al Tata, com aquestes. M'agraden els equips que entrena Martino, o és un gran entrenador, només cal veure què ha fet aquest any amb el Newell's. A la pàgina de la dreta defineix la filosofia de Martino amb els conceptes possessió, velocitat de la pilota, joc d'atac i en fusta de líder, i explica amb una infografia com atacarà el Barça a partir d'ara. El Mundo Deportivo dedica gran part de la portada a Martino amb un Tata ok, 2 anys, mentre que els diaris de Madrid en parlen a la part de dalt de la capçalera. El Marca amunt comença l'era del Tata, mentre que l'As diu Martino entrenarà el Barça. L'acord es va tancar per videoconferència. La premsa de l'Argentina també es fa ressò de la notícia del Tata com a nou tècnic blaugrana. A pràcticament totes les portades dels diaris generalistes llegim titulars com el Barcelona escull Martino, Martino, un altre argentí per al Barcelona, o Martino al Barça, Messi té entrenador. Pel que fa a la resta de premsa internacional, a Itàlia, el Corriere dello Sport titula Onda al Milan. A la part de baix, a la dreta, podem llegir Martino, tècnic del Barça. Messi l'ha volgut. D'altra banda, l'equip dedica la portada a l'entrevista al president del Madrid, Florentino Pérez. Es pregunta, Ronaldo pot deixar el Madrid? Zidane, entrenador? Cap fitxatge del Madrid provinent del Paris Saint-Germain? Del fitxatge de Tata Martino, en canvi, el diari francès no en parla.